un fet important amb aquestes eleccions al Parlament, que crec que tothom estarà d'acord, que és això que en diuen la irrupció de Vox. Hi ha enquestes que parlen de 10 diputats. Per exemple, hi ha llocs on Vox, al País Basc, no té cap mena de representació. Catalunya probablement podrà arribar a tenir... Galícia tampoc. Galícia tampoc. Aleshores podrà arribar a tenir 10 diputats. Això trenca doncs, un paradigma que ens havíem cregut els catalans, que érem un sol poble. No, no som un sol poble. A partir dels fets de l'octubre vam veure que el veí del tercer, que penjava l'estanquera, et volia fer desaparèixer a tu que tenies l'estelada. Per tant, hem vist com a Catalunya hi ha, crec que s'ha de dir doncs, obertament, hi ha un, diguem-ne, tou important de població que jo la catalogo absolutament com a colonitzadora. És a dir, gent que voldria fer desaparèixer la cultura, la llengua i la personalitat de Catalunya i sotmetre-la a la uniformitat espanyola. Pensàvem que això eren quatre sonats, doncs que hi havia a la plaça Artós i tot plegat. Ara no, ara és el veí del tercer.